estimades professores i professors. Som la companyia La Ruta 40 i us venim a presentar l'espectacle Tomba de fusta, que es podrà veure al SAT la darrera setmana d'octubre. Aquest espectacle fa un any i mig que està de gira, es va estrenar al Festival Grec i el vam crear juntament amb en Xavier Bovés, que és un gran mestre del teatre d'objectes al nostre país, i amb en Pau Mates, que és músic i dramaturg. Portem un temps voltant i tenim moltes ganes de compartir l'espectacle amb vosaltres al SAT. En aquest temps hem guanyat diversos premis, vam guanyar el Premi AFETEN a la Fira de Gijón al millor espectacle de teatre d'objectes i també vam ser premiats a la Mostra d'Igualada. És un espectacle on, a partir de treballar amb fustes, en diferents estadis, en diferents formes, des de serradura, suro, troncs, materials més intervinguts, som dos intèrprets que comencem a manipular aquests objectes i comencem a construir paisatges, a explicar històries i al final acompanyar les preguntes del propi infant amb el pas del temps, que és un dels temes de l'obra, el pas del temps, l'amistat, el joc, la imaginació. Esperem poder-ho gaudir amb tots vosaltres i fins aviat.